Benvinguts a Xarxa MOOC. El meu nom és Diego Martínez Tortosa i sóc estudiant de 5è de Geografia de la Universitat d'Alacant. En aquest vídeo comentaré les revistes i els blogs que hem seleccionat per al mòdul de Geografia i Turisme. Començaré amb els enllaços de les revistes. La primera, Documents d'Anàlisi Geogràfica, és una revista acadèmica editada pels companys de la Universitat Autònoma de Barcelona i de la Universitat de Girona conjuntament, on tracten tota mena de problemes i interaccions dels elements que formen part del territori. Per altra banda, el seu objectiu és la publicació de textos inèdits d'investigadors d'arreu del món, relacionats amb la ciència geogràfica i les disciplines afins. Una altra revista destacada és Treballs de la Societat Catalana de Geografia, filial de l'Institut d'Estudis Catalans, on trobarem treballs de temàtica d'interès geogràfic, amb un enfocament clarament científic i divulgatiu, i que enriqueixen el bagatge científic en català. Com podeu observar, si fem clic en PDF, obtindrem l'article en el nostre ordinador. El tercer enllaç és la revista digital catalana de Geografia, que parla dels temes més vinculats amb la geografia, la cartografia i els sistemes d'informació geogràfica. Actualment és publicada per l'Institut Geogràfic de Catalunya amb 3 números anuals. En la part esquerra, en verd, tenim tots els articles i simplement seleccionant els descarregarem. La quarta opció destacada és el repertori institucional de la Universitat d'Alacant, RUA, on trobarem una gran quantitat de recursos de qualsevol disciplina i també de geografia i turisme. Dalt, a l'esquerra, tenim l'eina de cercar i simplement posant una paraula clau obtindrem l'article d'aquesta temàtica. Per a finalitzar les revistes, volíem anomenar la revista Tetis, que funciona com un fòrum de publicacions de treballs de meteorologia i climatologia. Aquesta revista està oberta a la comunitat científica internacional i aspira a convertir-se en un referent de la climatologia mediterrània. Ara, pel que fa als blogs, hem destacat els següents. En primer lloc, Debat a Bat, publicat per el geògraf José Antonio Donaire, professor titular de la Universitat de Girona especialitzat en turisme, que ens ofereix una gran quantitat d'articles centrats en les noves dinàmiques turístiques, la gran majoria en català i actualitzat d'una manera regular. Si observem, en les etiquetes tindrem les paraules clau per accedir als articles d'aquesta temàtica. Com a segon blog destacat hem seleccionat Alba Sud, un portal d'investigació i comunicació per al desenvolupament, en el que trobarem una gran quantitat d'articles en els àmbits d'estudi de la geografia humana i sobretot del turisme. Cal destacar els blogs que estan dins del mateix portal, diferenciats per autor. És a dir, si fem clic en blogs, tindrem tota la llista dels blogs diferenciats per autor. El tercer blog, anomenat Geografia del Paisatge, editat a fi de fer un seguiment de l'assignatura Geografia del Paisatge de la Universitat de les Illes Balears, per el professor de Geografia Gabriel Alomar Garau, ens mostra una interpretació crítica de l'entorn i la reflexió amb l'objectiu de ressenyar les nocions més actuals de la ciència del paisatge. L'últim bloc correspon al que mantenen els companys del Departament de Geografia de la Universitat Autònoma de Barcelona, en el qual ens faciliten l'accés als documents sobre geografia i cartografia que formen part de la Biblioteca d'Humanitats. A més, fomenten la difusió i la comunicació de les notícies relacionades amb la ciència geogràfica i temàtiques afins. Per a finalitzar, analitzarem una sèrie d'enllaços destacats que us serviran com a eina en els vostres estudis universitaris, com són els següents. En primer lloc, el Terracit, que és el geoportal d'obtenció de mapes i informació geogràfica de la Comunitat Valenciana, que està gestionat per l'entitat pública de l'Institut Cartogràfic Valencià.
Si fem clic en l'apartat de serveis, on posa visor 2D, es carregarà el visor web d'aquesta eina on podrem carregar una gran quantitat de dades d'informació geogràfica, com toponímia, cartografia base, tot això per a diverses escales. Per altra banda, volíem destacar la Delegació Territorial del Col·legi de Geògrafs a Catalunya, on trobarem tota l'actualitat i informació en català. Es tracta d'una gran eina de difusió de la professió dels geògrafs. Com podeu veure, les últimes notícies, totes relacionades amb el col·legi. Per altra banda, volíem anomenar l'Observatori d'Estudis EURAM i, sobretot, ja per a finalitzar, volíem esmentar el portal turístic de la Comunitat Valenciana, on trobem informació dels principals destins turístics, així com activitats que podrem gaudir, a més de tots els elements culturals, com ara festes o tradicions o gastronomia. Bé, fins ací el comentari de blogs i revistes de l'Unitat de Geografia i Turisme. Espero que us hagi servit d'ajuda. Gràcies per participar en Xarxa MOOC.